aquesta xerrada d'avui, que va sobre el pas de primària a secundària. I avui ens acompanya la Mireia, no?, que és l'experta que avui ens donarà les eines per poder acompanyar els nostres infants, els nostres fills i filles, en aquesta transició tan important, com és un canvi d'etapa, no?, passar de la primària a la secundària, amb tot el que comporta, amb tot el procés evolutiu que vol dir, no?, també com a persones i conforme van creixent també, i com nosaltres podem estar al seu costat, acompanyar-los també en un moment en què nosaltres també ens trobem una mica, no?, potser desubicats, els canvis són complicats, però són grans oportunitats. I per nosaltres, doncs, aquesta xerrada i la que tindrem dilluns, que és sobre el pas de bressol a primària, doncs són dues xerrades més que el que ens donen és més contingut i més qualitat al nostre cicle de xerrades que tenim per famílies, que s'emmarca dins del pla educatiu d'entorn de la ciutat. I trobo que amb aquestes dues xerrades posem com la guinda, no?, les cireretes al nostre pastís, en totes aquestes activitats que tenim, no?, pensades per les famílies de la nostra ciutat que tenen fills i filles en alguna de les etapes educatives. I res, doncs, dit això, la Mireia Arnau avui ens acompanya en aquesta xerrada. Ella és mestra en educació especial, és logopeda i pedagoga, és formadora de mestres i, a més, forma part de l'equip directiu com a cap d'estudis de l'Institut Escola Altilia Sant Andreu, a Barcelona, si no ho tinc mal entès. I a banda d'aquesta visió i d'aquesta experiència, no?, més professional, em sembla que, si no vaig equivocada, ets mare, Mireia, de 3 adolescents. Molt bé, doncs també ens podràs donar, no?, aquesta visió des de la part més experiencial, no?, i més vivencial com a persona, no?, com a persona, perdó, com a des de la part personal, volia dir, eh? I, bueno, i entre totes dues vessants, doncs, aviam, amb aquestes eines, no?, que donem a les nostres famílies, també. I res, doncs, benvinguda a Esplugues, és virtual, però espero que et sentis com a casa i que ens tornem a veure en una altra propera xerrada, en un altre moment, no?, i res més. I per no treure més temps, doncs, benvinguda, Mireia, i endavant. Molt bé, bona tarda. Doncs, efectivament, sóc la Mireia Arnau i sóc ara qui faria de pedagoga en aquesta demanda de com acompanyem aquests nens i nenes que acaben sisè i que fan aquest pas a primer d'ESO. És un moment molt bonic d'acompanyar i penso que és un detall preciós que això hagi sortit de l'anhel dels pares, no?, de les preocupacions dels pares, com fem aquest acompanyament. Quan els pares i mares ja comencem amb aquesta posició, tenim molt, molt a guanyar, perquè és aquest desig d'acompanyar els nostres infants. Jo ara compartiré pantalla, he preparat un PowerPoint. Aquest power, doncs, us aniré dient per poder intervenir més endavant. Hi ha un moment que paro i llavors podeu intervenir. A veure, molt bé. Mireu, ara, jo vaig posar aquesta primera etapa perquè aquesta primera imatge que dius, ui, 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 què està dient aquesta dona? Doncs mireu, els vostres fills ja han fet infantil, ja han fet primària i ara comencem aquest moment, estem a mig camí, quasi bé, de la seva etapa formativa. És important perquè als 16 anys, els nois i noies, teòricament, quan acabin l'ESO, poden seguir estudiant o no. Podríem dir que aquí pot finalitzar una etapa, es poden posar a treballar. I és important perquè és una etapa, és l'última etapa obligatòria. És a dir, tots els nois i noies han d'estudiar ESO sí o sí. No és optativa. Després ells ja, quan acabin l'ESO, d'aquí 4 anys, que diré, ui, quin lluny queda, doncs poden escollir el seu futur professional. I llavors d'aquí 4 anys faré una altra xerrada que diran, cap a on anem, no? Que també és un moment molt maco d'acompanyar. Doncs mireu, estem aquí. Què és això de l'ESO? Doncs com jo he dit, és una etapa de caràcter obligatori i gratuïta que va dels 12 als 16 i la finalitat és poder adquirir, doncs, els hàbits bàsics de cultura, hàbits d'estudi, per després poder insertar-nos al món laboral. És una etapa que té unes característiques pròpies perquè els infants canvien molt. I llavors, als pares ens és molt difícil de veure com podem acompanyar aquests nois i noies en aquests anys que tenim per davant. Jo
una cosa que m'ajuda molt és l'humor. I jo penso que molts de vosaltres el coneixereu, és en Carles Capdevila, que ens va deixar fa uns anys. I després d'aquesta introducció així més formal, doncs penso que ell parla molt bé del que és un adolescent. Vosaltres encara esteu en el punt d'aquest de sisè, però l'any que ve els alumnes a l'estiu de sisè primer d'ESO és com si de cop i volta ja comencessin a sentir-se adolescents. Llavors, jo us compartiré ara un vídeo d'un momentet que ens pot ajudar a saber cap a on aneu. I jo penso que ens pot ajudar molt el seu punt de vista, que és molt divertit. Doncs jo només volia posar aquest trosset perquè ens estem preparant per aquest moment tan divertit que el Carles per mi el defineix molt bé, que és tu prepares per aquest pas de la primària a la secundària i el segon dia que arriben a l'institut et diuen te puedes quedar a 100 metros, no? O sigui, no et vull ni veure aquí a prop, no? Això és un moment que els pares hem de poder encaixar aquest acompanyament i també us pot ajudar a relativitzar el moment que viureu els propers mesos. És a dir, el tancament de sisè és un moment emocionalment pels nens molt intens perquè és el fi d'una etapa que jo crec que l'hem de poder celebrar. Hem de poder celebrar el tancament de sisè, hem de poder dir això s'ha acabat i veureu que tot aquest neguit que l'estiu expressaran, us ho dic, que a mesura que comenci l'institut, i no dic en un mes, és a dir, en un o dos dies, la intensitat del neguit baixa. Baixa, eh? Llavors, jo sempre que he d'explicar aquest pas poso aquest vídeo, perquè veureu que la intensitat des de que acaben, bueno, l'últim dia de sisè sempre és un moment molt, molt emocionant, i llavors estan en un moment com de dol, que és normal i que és bo que el visquin, aquest tancament, però que quan van a l'institut, en dos, tres dies, una setmana, realment fan un gran pas endavant, no? Llavors és molt bonic que sapiguem que és un moment de trànsit d'un lloc a un altre, però que té un límit, és a dir, no estan moltíssim temps de dol perquè han anat a l'institut, eh? La majoria. Després, per suposat, hi ha casos particulars que mereixen ser acompanyats des de la particularitat i des de la característica personal de cadascun dels infants. Però la majoria, diguem que es recuperen bastant ràpid. Una cosa molt important per aquest temps. Mireu, educar amb humor és necessari. És a dir, us ve una temporada que us heu de poder, com a pare, relativitzar les coses i riure amb ells, no d'ells, riure amb ells i riure tu mateix de la situació, no? Perquè els adolescents tenen coses molt divertides i molt boniques que jo penso que podem, les podem mirar amb ulls de ai, mare meva, com estem, no? Mireu, de sisè a primer d'ESO, no? Quines coses canvien? Quines coses ens canvien? Doncs, normalment, l'edifici de l'institut és més gran. Això sembla que els costa una mica ubicar-se al principi. A més, penseu que ells venen de ser els grans de l'escola i passen a ser els petits. L'entrada des de primer d'ESO, el primer dia de l'institut, a l'institut és tan bonica perquè els veus allà que semblen com que si aterressin, no? I es veuen tan petitets i ells que venien de ser com els xulos dels col·les, no? De dir, som els que manem, els de sisè. Doncs és un moment de canvi i de trànsit que ells ho viuen preocupats, eh? Això de passar de ser els grans de l'escola als petits els preocupa. Actualment, també us he de dir que la majoria d'instituts tenen un pla d'acollida pels alumnes de primer d'ESO, eh? Que després en parlarem d'això. Un altre tema interessant, doncs que hi haurà nous alumnes, nous companys,
d'altres centres. Comencen a conèixer gent que no és la seva escola primària i això també doncs, els hi preocupa i els hi motiva. Després us ensenyaré unes qüestions que també ens ajudarà a parlar d'això. Un altre tema més pedagògic és que normalment augmenta el nombre de matèries i la dificultat. És a dir, no és tant la dificultat, sinó com el nivell d'abstracció. Als alumnes se'ls comença a demanar una altra mena de pensament. Per la qual cosa, caldrà estudiar més, però sobretot, caldrà ser més organitzats. Què passa? Doncs que un alumne, segons quins adolescents, demanar-los organització és una cosa que els costa molt. Mireu, la majoria d'ells, les seves neurones s'estan reorganitzant. Es parla de la poda neuronal dels adolescents. És a dir, els adolescents, a mesura que creixen, totes aquelles neurones que ara mateix ja no són molt útils, hi ha com una escombrada. O sigui, el cervell es reorganitza. A més que els hi passen coses físiques, a nivell psicològic també els hi passa. I llavors, per això, el de l'organització i l'ordre al cervell adolescent és un tema. Què més? Ho dic perquè així podem relativitzar aquest desordre. Hi ha papes que et diuen, però és que si el meu fill era ordenat a primària, què li està passant? Doncs que s'està reorganitzant el cervell. Llavors, quan li hagis de cridar l'atenció per l'organització, connecteu amb aquest moment de la poda neuronal, no? De que s'està reorganitzant el cervell per poder relativitzar. Una cosa també important, i que jo penso que sí que és una cosa que s'ha de poder parlar i explicar als nanos, és que augmenta el nombre dels professors. És a dir, penseu que venim de la primària, que tenen 5-6 professors, a l'ESO poden arribar a tenir 11. De fet, els instituts que tenen projectes educatius doncs, més innovadors s'estan plantejant reduir el nombre de professors per poder fer més vincle amb els alumnes. Què passa? Que ells van a l'institut, de 8 a 9 tenen una assignatura, entra un professor, de 9 a 10 entra una nova assignatura, un altre professor. Llavors, això sí que amb ells els afecta. La figura del tutor és molt important perquè és la persona que fa de connector amb tots aquests professors. I de vegades el propi tutor tampoc és que els tingui moltes hores. Per tant, fa un esforç extra per conèixer en profunditat amb aquests alumnes. És molt important que, sobretot, parleu amb el tutor perquè és qui tindrà més informació del propi alumnat. També tenen noves matèries, tecnologia, biologia i geologia, geografia i història, i tot això amb ells doncs, els neguiteja perquè bé, a vegades no saben ni què significa biologia ni geologia. Llavors, totes aquestes coses és aquest apropament. I l'organització és el que deia, aula matèria. És a dir, normalment, potser Esplugues teniu algun institut que estigui amb unes noves propostes, però normalment als instituts encara és aula amb matèria. És a dir, de 8 a 9 mates amb aquest professor i de 9 a 10 llengua catalana amb un altre professor. I això, aquesta organització, a vegades queda massa parcel·lat. Per això la figura del tutor és la persona que coordina totes aquestes àrees. I hi ha un tema que per mi és important, que és l'augment de les hores lectives. Aquest és un tema que el poso l'últim i és molt important. Mireu, passen de 25 hores lectives de primària, de les quals 2 hores i mitja són pati, és a dir, els alumnes de primària fan 22 hores i mitja de classe, perquè 22 hores i mitja són pati, a 32 i mitja. És a dir, aquestes 32 i mitja, lectives són 30 i 2 i mitja són pati. És a dir, passen de tenir 22 hores i mitja de classe a tenir-ne 30. Això és molt important que ho sapigueu i que en sigueu conscients. Per què? Perquè heu d'intentar que els alumnes esmorzin bé. Esmorzin bé significa tenir en compte cadascú les seves qüestions corporals. Hi ha nens que no volen esmorzar al matí. Doncs dona-li un suc, dona-li un algú, una cosa, que no se'n vagin d'ajú. Perquè la jornada laboral dels estudiants de l'ESO és llarguíssima. De 8 a 2 és molt llarga, 8-2-30 normalment. Si tenen alguna tarda, això encara queda una mica més apaivagat. Però si no, se'ls fa molt llarga. I també hem de controlar alimentació, que això ho direm, i després també hem de controlar el tema dels mòbils. Això és un tema que hem de poder acompanyar. Quan diem acompanyar els nostres infants, fins ara ha sigut una cosa bastant dolça on nosaltres podíem controlar bastantes coses, doncs guarda la Play, tanca.
els mòbils els hem de seguir controlant. I més a primer d'ESO i a segon d'ESO, que no se'n vagin amb ells a dormir, treure'ls, perquè si no, actualment tenim claríssim que els alumnes d'ESO, molts no estan dormint bé, o prou hores. I això sí que pares i mares en som responsables. Que no significa que sigui fàcil, És a dir, aquest tema és important, però és que el dia següent s'aixequen molt d'hora i tenen moltes hores de classe. Llavors és important que després, per suposat, en podem parlar, de com podem controlar mòbils, com ho podem fer, d'acord? És un tema de sisè primer d'ESO també, moltes famílies decideixen donar mòbil al seu fill. Doncs també hem d'aprendre a poder-los acompanyar amb aquest ús digital, i amb aquesta incorporació que potser fins ara l'han tingut, però d'una manera més tutelada, i ara pues, començaran a usar-lo de forma més independent. Per preparar aquesta xerrada, doncs, vaig rebre un recull de preocupacions que els pares teniu. Què preocupa els pares? Doncs com s'acull l'alumnat, òbviament. Una cosa que hem de poder preguntar a les portes obertes o de saber és quin acompanyament es fa de l'alumnat que arriba de primer d'ESO als centres. També hem de poder preguntar com s'organitza el centre i com funciona el centre per poder nosaltres prendre decisions. Quin horari fan, no? Quines, per exemple, si poden dinar al centre o no poden dinar al centre. Són coses que podeu preguntar a les portes obertes i que ara aquí també anirem parlant d'això. També com ajudar els nostres fills. De vegades aquesta pregunta ens la formulem de forma només pensant en l'escolarització dels nostres fills. No? Jo dic que és molt important que no escolaritzem la relació amb el nostre fill. És a dir, no reduïm, per favor, les converses amb els nostres fills de quins deures tens, com t'ha anat al col·le, què heu fet a les 8 del matí. No? Això ho podem preguntar. Però també podem parlar d'altres coses. Hi ha alumnes que per la qüestió que sigui doncs els costa més l'escola i si només parlem de l'escola ens perdem moltes coses dels nostres alumnes, no? Dels nostres fills. No? De dir, bueno, com et trobes, què t'agradaria, què et ve de gust fer, una mica poder parlar d'altres coses. Entrarem en un moment també que parlar amb els nostres infants ens costarà més. Això també és propi de l'adolescència i ho parlarem després. Un altre tema important i que ens preocupa com a pares i mares és quin és el clima de convivència als instituts on aniran i com es tracta tot el tema de l'assetjament escolar. Actualment, el Departament d'Educació dona consignes molt clares als centres de com abordar aquests temes. Sempre que tinguem un problema d'aquest caire, primer hem de parlar amb el tutor, fer-ho saber a nivell de tutoria, i anar fent passos perquè tots els nens i nenes, jo sempre ho dic, s'han de sentir segurs i feliços al centre educatiu on van. La felicitat a vegades a l'adolescència costa una mica perquè estan molt crítics i molt remoguts, però sí que és veritat que els alumnes s'han de sentir segurs als centres educatius. Els canvis de l'adolescència, això també ho explicaré després. Ho he volgut fer des d'una manera molt, molt pràctica, per poder-nos dotar d'eines per poder afrontar aquests canvis. I quines són les matèries de primer d'ESO? També preocupava. Aquestes matèries us formaran quan aneu a portes obertes o els primers dies d'escola quan els alumnes comencin la seva escolaritat a l'institut. Perquè hi ha una mica de llibertat per organitzar el currículum i en alguns llocs potser s'organitza diferent que amb uns altres. I després també hem de poder parlar de les pors que tenim com a pares i mares. Són lícites les nostres pors i les hem de poder formular, però hem de tenir molt clar que les nostres pors són nostres, no són les dels nostres fills. Després us ensenyaré un estudi que s'ha fet que veureu com pensem diferents pares i mares i infants. Llavors, hem de poder compartir aquestes pors des de amb el nou tutor, amb la nostra parella, amb un bon amic, no? De dir, doncs mira, jo tinc por de si s'adaptarà a l'institut o no s'adaptarà. És una por que normalment els pares tenen.
també, per suposat, perquè els pares i les mares som així, sempre pensem alguns, no, com són molt negatius, com es deixarà portar pels companys, per suposat no pensem que es deixarà portar pels companys per estudiar més, per anar millor, no, no, sempre pensem que es deixarà portar pels companys i llavors tot anirà fatal. Bueno, són els nostres fills, confiem en ells i també hem de poder expressar aquestes pors que nosaltres tenim, però que són nostres, que no són seves. Ells tenen altres coses. Sempre la pregunta, no? Es traurà els estudis, no? Es podrà acabar bé el curs? Altres pors que tenim els pares, serà víctima d'altres alumnes? No? Li podrà passar alguna cosa dintre del centre? Si tenim aquesta por, l'hem de poder parlar amb el centre. Si creiem que el nostre fill no se sent segur al centre, ho hem de poder dir. Mira, jo crec que el meu fill no se sent segur aquí dintre. Sempre hem de poder parlar amb l'equip educatiu que hi ha en aquell moment a l'institut. L'altra gran pregunta és, els professors l'entendran? No? Jo tinc un fill que és així, a la primària el coneixien com era i tothom el coneixia a l'escola primària. Ara aquí ningú sap res d'ell, no? Bueno, doncs probablement l'entendran. També és veritat que vosaltres doncs, heu de poder participar de les reunions, poder participar a les entrevistes per explicar com és el vostre fill, no? I també comença el neguit aquell, que fins a primària més o menys els hem pogut ajudar amb les tasques que tenien escolars, però la secundària, doncs, clar, ens preocupa, no? I si no el puc ajudar? I llavors, com a pare, a veure si el, no? El Carles Capdevila ho diu, no? Diu, a veure si em deixaran d'admirar com a pare, no? Aquell pare que ho sabia tot, doncs pues mira, pues això no ho sé. No me'n recordo de les matemàtiques de tercer d'ESO, no? I no passa res. I també les preguntes que ens fem és si ens enganya, no? L'adolescència és un moment que els fills enganyen perquè no els hi convé segons què, no? O sigui, és com, bueno, no ho dic i si m'ho pregunten ho tonejo i ja està, no? I si ens enganyen, no? És una altra por que tenim, els pares. Què farem? Doncs parlar-ne. Doncs m'has enganyat, m'he sentit malament, però no s'acaba el món. No és que el nen sigui un mentider compulsiu. Sempre intenteu centrar el que passa i no anar més enllà. És a dir, bueno, ha passat això, doncs parlem d'això. Ja està. No diem, no, és que acabarà sent un mentider, és que tot sempre dius mentides. No. Intentem, quan parlem amb ells, no utilitzar mai el sempre i el mai, que això ho fan ells. Sempre, no? Mai. I tenir molta paciència. I després, una por que tenen alguns pares, que això sí que és els pares que necessiten un acompanyament més intensiu per part de tothom, són els nens que presenten dificultats, eh? Que, ostres, aquest pas a l'institut, com el podem fer amb un bon traspàs d'informació acompanyats per part de tothom, eh? Aquest és un tema. Molt bé, mireu. Ara us vull compartir una enquesta que es va fer a alumnes de 6è de primària. Espera, que molesta això, m'ho posaré aquí. Vale. És un treball que va fer l'Alba Serrano, es titula La transició de primària a secundària, una assignatura pendent, i és un treball de fi de grau, perquè aquest és un tema que els que ens dediquem a l'educació ens preocupa, el pas de primària i secundària. Els van preguntar a nens de 6è fa dos cursos, aquest és una de fa dos cursos, què en pensaven d'aquest pas. Mireu què diu. Has pensat que l'any que ve començaràs l'institut? I el 99% diuen que sí. O sigui que aquest és un tema que els preocupa amb ells. Et preocupa el canvi? El 64% va dir que una mica. Un 23% va dir que bastant. Per tant, només tenim un 6% que està una mica tranquil. Però tots estan amb un neguit. Ho dic perquè també aquests mesos, ja ho he dit abans, és un moment molt bonic d'acompanyar, però és molt intens. I els papes i les mames l'hem de poder aguantar, dient-li, endavant, t'estàs fent gran, que bé que l'any que ve vas a l'institut, acomiadem-nos bé dels companys de primària. A la nostra societat seria un moment de pas. Fixeu-vos que els hi preocupa més amb ells. Amb ells el que els hi preocupa més quan passa a l'institut és el tema de les amistats. Això és una cosa molt bonica d'observar. Quan ells passen de 6è a 1er d'ESO, arriben al primer segon dia, com diu el Carles Capdevila, amb els companys de l'institut del que venen, de l'escola primària del que venen. Però ja us dic que el segon o tercer dia ja hi ha canvis de grup, de gent que s'ha trobat i de cop s'ha trobat. Llavors aquí hi ha molts panorames. Hi ha nens que es queden molt enganxats, és que jo venia amb aquest grup d'amics i llavors ara tots s'han fet amics d'altres. I això és una cosa molt interessant perquè també per relativitzar
aquest moment de dir, bueno, tu te'n vas amb els companys de l'escola, però segur que coneixeràs gent nova, els grups canviaran, no pateixis si els grups canvien, és normal, heu començat a un institut nou, això els hem anat dient, eh? També els hi preocupa molt el tema de la dificultat de la feina, eh? El 10% els hi preocupava el bullying, el 7% de professors, i els hi preocupava també ser els petits de l'institut. Això és... Mireu quines preocupacions tenen, eh? Després queden contrastades. Què és el que et fa més il·lusió? A ells el que els fa més il·lusió és conèixer amics. És conèixer amics, el tema de la independència, això és el que més il·lusió. Aquí ningú diu, me'n vaig a l'institut per aprendre més. Estem contents, arribem allà, tenim nous amics, anem cap amunt i cap a dalt sols, amb un mòbil, vigilem, eh? Mòbil, claus, eh? Hem d'estar al cas. I diuen, en tens ganes? I el 90% va dir que sí. Però hi ha un 10%, per tant ja ens està parlant un 10%, que ens està dient que no. Doncs aquest 10% que potser no, que potser és un fill teu, o potser és... l'hem d'acompanyar amb molta cura. Hi ha nens que els costa créixer més, i llavors els hem d'acompanyar amb molta cura. Doncs a fer-li conscient, doncs mira, et faràs gran, és un moment que s'acaba sisè, ara ja anem cap a l'altre centre, però és perquè tot ha anat molt bé, has arribat a sisè. O sigui, sempre els hem de donar un missatge de positivisme, d'endavant, tu pots, tot anirà bé. Si no va bé, jo estic aquí per poder-te recolzar. Després els diuen, què t'han explicat de l'institut? I diuen que tens més feina i és més difícil. Això és el que ells, la idea que tenen de l'institut, que un va a l'institut i ja la cosa es complica. Els han explicat que com funciona l'institut, quines són les instal·lacions, els han explicat que tenen més professors, alguns diuen que no, un 8% diuen que no saben res, i el 8% diuen que l'horari, eh? Diu, a casa n'heu parlat? El 89% diuen que sí que n'han parlat i un 11% no han parlat. A veure, potser estem evitant el parlar amb els nostres fills d'aquest moment perquè per nosaltres també és un dol, però hem de poder parlar-ho. És a dir, un dia un s'ha de posar una nota i dir, vinga, avui agafo el toro per les banyes i parlem del tema del canvi de l'institut, eh? Hem de poder parlar-ho i hem d'anar parlant amb ells, eh? Perquè a mesura que anem parlant, ells podran expressar els seus neguits i nosaltres podrem anar veient com estan ells. Si no, no ho sabrem. Quins creus que són les majors diferències entre l'escola i l'institut? I tots tenen molt més clar que l'institut s'ha d'estudiar més i és més difícil. I fixeu-vos, eh? Surt com a 17% el tema de l'horari. A veure, els primers dies d'institut veureu que arriben molt cansats a casa. Quan comencen amb el tema aquest de les 8 a les 2 i mitja, arriben esgotats i ho denoten molt. Ells diuen, és que a la primària no fèiem tantes hores de classe, és que a la primària no anàvem tan cansats. Jo he tingut fills que ho han passat fatal en aquest punt de més hores de classe, fins que no se'ls acostuma el cervell i el cos, doncs hem de vetllar bastant per ells. Sí que seria important que o bé dinin a l'escola o quan arriben a casa que es trobin el dinar preparat, perquè si s'han de posar a cuinar i així, se'ls allarga molt, eh? Això ho hem de... És que és molt llarg al matí als instituts. I fixeu-vos, també es va fer l'entrevista als nens de primer d'ESO. Per què us he volgut ensenyar aquesta entrevista de primer d'ESO? Perquè ens ajuda a relativitzar les coses. També els preocupava el canvi, el que els preocupava més era el 40% i el 31%, i els preocupava molt les amistats. I mireu què diuen. La pregunta 3, a mi em sembla que és molt definitiva. Nens de primer d'ESO diuen, què és el que et va semblar més difícil? 28% de l'horari. El 28% de l'horari. Jo corroboro aquesta dada. És una dada que quasi bé es passa de puntetes i el canvi d'horari els hi costa molt. Per tant, hem de dormir més? Hem de dormir més perquè les jornades són... O sigui, hem de dormir com a la primària. No ens podem desmadrar amb el tema de la son, eh? Perquè és un tema. I els hi costa molt, per exemple, la metodologia. A vegades els instituts els hi fan prendre punts. Bé, això és un tema també per ells. Després hi ha un grup que diuen què et va semblar més difícil i diuen el 14% a mi em va semblar difícil tot. Bé, doncs acompanyem tot aquest tot, no? Amb molta paciència, amb molta cura i amb molt d'amor. Encara que ells són una mica més, com diria, menys carinyosos, els hem de poder acompanyar molt d'amor. Hi ha un títol d'un psicòleg, el Jaume Funes, que és un psicòleg especialista
amb adolescents, que es titula Estima'm quan més ho necessito i menys ho mereixo. És a dir, estima'm quan més ho necessito a l'adolescència, però menys ho mereixo, perquè t'ho asseguro que t'ho posa molt difícil moltes vegades. Diu, ha estat més difícil del que pensaven els de primer d'ESO? I diuen, sí, ha estat més difícil. En aquest estat més difícil també hi ha un pas com de maduració, d'anar endavant. Et van preparar bé pel canvi? I diuen, sí, la majoria sí. Mireu, el que els ha sorprès molt és la metodologia. I tornem en segon lloc al 19% l'horari. Això és una dada molt, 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 molt rellevant. Que ells senten que els haurien d'haver preparat, no? Diu, doncs mira, un 29% diuen que els haurien d'haver estat més exigents a la primària, i que els hi han preparat poc per aquesta nova metodologia de l'institut. Fixeu-vos, preferiria seguir estudiant a l'escola? El 67% diuen, no, jo ja estic bé aquí, jo ja, a l'institut ja m'he fet gran i tot. Però tenim un 33% que el que ens està dient és, ostres, jo encara sóc petit. És a dir, quan passem a l'institut, els nois i noies no es poden sentir allò. Bueno, ara que vas a l'institut, espavila i ja no. Tenim nens i nenes que són de 12 anys, de fet són petits encara. Els hem de poder acompanyar amorosament, amb seguretat, amb tranquil·litat, perquè hi ha molts d'ells que sí que volen seguir la primària. També potser perquè treballaven menys, però això és una cosa que hem de tenir en compte. Perdoneu, que m'he mutat. He fet una taula comparativa, que la teniu aquí, que la podreu consultar, que és el que es pregunten els de 6D que els de primer d'ESO. Està tot el resum del que he explicat i a mi em sembla molt interessant el tema de la comparació entre els alumnes de 6D i primer d'ESO. Ho dic perquè la podeu mirar o podeu consultar-la quan comenci primer d'ESO per dir, bueno, això ho podem relativitzar. Molt bé. Jo fins aquí, si algú té una pregunta, doncs me la podríeu fer pel xat. I si algú vol dir una cosa... Sí, si algú vol fer una pregunta en aquest punt, ja ha dit abans la Mireia que aniríem fent algunes aturades perquè vosaltres... A veure, algú té el micro obert... Ara, ja està. Gràcies. Deia que havíem quedat que faríem algunes aturades perquè poguéssim formular algunes preguntes. Haurien de ser molt breus i contestar-les amb molta agilitat perquè ja estem més o menys en l'equador, no? Una mica més de la sessió. Així que si algú vol fer alguna pregunta, que obri micro o que la posi en el xat. I si no, doncs seguirem. Vale. Cap pregunta? Sí? Alguna? Sembla que no. Doncs seguim, Mireia. Doncs seguim. Endavant. Molt bé. Ara hi hauria aquesta primera... Això segur com el primer moment, no? Ara, com ajudem i col·laborem en aquesta etapa? Mireu, els pares i mares normalment hem estat molt implicats amb l'educació dels nostres fills a primària i a secundària, de vegades, doncs, tenim la sensació que es fan grans i que potser no cal col·laborar tant. És molt important que seguim vinculats al centre educatiu on van, assistir a reunions, saber com va el nostre fill, estar vinculats amb la vida escolar de l'institut per poder-los acompanyar d'una forma bastant harmònica. Molt bé. Mireu, com puc ajudar el meu fill en els estudis? Doncs, anar a les reunions que convoca el centre, això és important, és una manera de saber i d'estar al cas i de veure com funciona el centre i què està passant en aquest moment. Col·laborar amb el tutor per intercanviar informació i fer un seguiment del treball escolar. Això també és molt important, és a dir, els tutors han de tenir la informació que nosaltres tenim a casa i poder-la contrastar a veure què passa amb el nostre fill a l'institut. És molt important que la puguem contrastar informació. Normalment aquí posa conèixer la resta de professors i establir acords amb ells. Això sempre està lligat amb el tutor, però si en algun moment necessiteu parlar d'algun cas concret, d'alguna assignatura, doncs s'ha de poder parlar, podeu demanar l'hora i sempre no us quedeu amb el neguit.
inclús si us costa contactar amb l'institut, o sigui, insistiu, s'ha de poder parlar i s'ha de poder conversar amb els docents dels nostres fills. Aquí poso per especial atenció a l'evolució al llarg del primer trimestre del curs. És a dir, hem de veure aquest canvi com es produeix. Hem d'estar atents. El primer trimestre de l'institut hem d'estar molt atents. Doncs preguntar-los com els hi va, quines dificultats tenen, veure com els hi han anat les notes. Això hem d'estar atents perquè és un moment... De fet, a l'ESO és important estar una mica pendent sempre. Perquè els nois i noies de cop i volta fan canvis. Tu pots tenir un fill que hagi fet un primer d'ESO molt tranquil i quan de cop i volta segon d'ESO, pues, per la qüestió que sigui, que després parlarem d'això també, doncs pot tenir alguna dificultat que l'hem d'atendre. Normalment, ningú vol treure males notes. Jo sempre ho dic, això jo ho dic sempre. És com quan a vegades els nens no aprenen a llegir i escriure. Un nen no vol no aprendre a llegir i escriure. Doncs, normalment, ningú vol treure males notes. Quan estem tenint mals resultats, també hem de veure per què i com acompanyem això. Una cosa és que pot ser, no cal només des de la bronca, perquè a vegades els pares també, sinó una mica també de dir, bueno, què t'està passant, com et puc ajudar, quines dificultats tens. És important, i insisteixo molt, de veritat, cuidar l'alimentació i les hores de son. Hores de son, gran cosa, per favor. En la mesura del possible, els mòbils fora de l'habitació quan se'n van a dormir. I inclús us diré, els mòbils guardeu-los a la vostra habitació pagats, perquè doncs hi ha famílies, per exemple, que diuen doncs jo tinc una caixa i deixem allà els mòbils. Bueno, doncs també sabem de nois que es desperten a la una al matí, agafen el mòbil i se l'emporten a dormir. Doncs jo soc conscient que això que estic dient és un focus d'atenció a les famílies. No és fàcil i sé molt bé de què parlo. Ara parlo com a mare, però hem de poder controlar els mòbils. Els mòbils i tot el tema de les pantalles ens tenen bastant, bastant dominats i hem de veure com ho podem pactar amb els nostres fills i que ells ho entenguin, que han d'anar descansats de classe i que ells entenguin que tenen un dia per davant molt llarg i que després, en un altre moment, pots utilitzar el mòbil. Jo no et dic que no el puguis utilitzar, però ara a l'hora d'anar a dormir no. És que els especialistes ja ens ho estan dient, els adults hauríem d'anar sense mòbils a dormir. A veure, com puc ajudar el meu fill amb els estudis? Doncs hem de supervisar amb ell o amb ella l'agenda. M'imagino que ja veniu de primària que teniu Classroom o algun tema més tecnològic. A l'ESO quasi bé segur que tindran Classroom. Hem de poder mirar en un moment donat aprendre una miqueta com va el Classroom i veure com podem anar controlant el que està passant. Llegia un psicòleg d'adolescents que deia l'adolescent que sempre diu tens alguna cosa a fer? No, no tinc res. Pues, no és que haguem de desconfiar, però sí que hem de dir, bueno, pues ensenya'm l'agenda, vull mirar l'agenda del Classroom, o sigui, acabar-ho de comprovar. Si realment no té res, pues no té res. Però no està de més que nosaltres... Bueno, doncs ensenya'm això. I ara què esteu fent? O sigui, poder saber per on van les qüestions pedagògiques i escolars. Podeu consultar pàgina web. Està bé, per exemple, que sapigueu quina és la clau i la contrasenya. La clau i la contrasenya de tots els articles tecnològics dels vostres fills l'hauríeu de tenir. És a dir, el mòbil és vostre, no és del vostre fill. Perquè vosaltres sou els adults i si passa alguna cosa amb el mòbil, el responsable del mòbil del vostre fill en el fons sou vosaltres. Llavors, mòbils, contrasenyes, no sé, pins d'ordinadors, de claus d'escola, tingueu una llibreta o tingueu algun lloc on apuntar-vos-ho, però els heu de saber, heu de poder entrar a l'ordinador del vostre fill quan vosaltres vulgueu i en la situació que vulgueu. Per controlar? Doncs potser sí. És que, clar, la pregunta als adolescents serà, m'estàs controlant? Home, doncs sí, t'estic controlant. No control malentès, sinó com a perquè tu ets responsabilitat meva. Llavors, clar que t'estic controlant, carinyo, perquè t'estimo i jo he de saber què està passant, no? Tot això hem de ser curosos, I també hem de ser ferms, amb molt carinyo i amb molt amor, però hem de ser ferms de poder-los dir si t'estic controlant perquè jo he de saber què passa amb el mòbil. Amb això no dic registrar mòbils, o sigui, cada família ha d'arribar a pactes amb els seus fills, no? Hi ha famílies que diuen, jo els dic que puc llegir el WhatsApp quan vulgui. Altres famílies diuen, jo pacto
Per exemple, les aplicacions que tenen baixades. Hem de saber quines aplicacions tenen els nostres fills baixades al mòbil i poder dir, ensenya-m'ho, no dir, t'aviso que t'agafaré el mòbil per mirar-te. No, ensenya'm una miqueta quines aplicacions tens, quines tens, què és això, què no és, i apunteu-les, mireu. O sigui, hem d'estar al cas de què estan fent els nostres fills. Eh? No podem... Ja sé que treballem moltes hores, que arribem a casa cansats, però hem d'estar al cas. Després hem de fer un seguiment d'estudi i de la realització de les tasques. I jo sí que us convido a participar del centre escolar, perquè al final les pares que participen moltes vegades normalment tenen més informació, perquè bueno, estan més al cas del que doncs, des dels extraescolars que s'organitzin a l'AFA. Des de, a l'institut també hi ha vida d'AFA i també està bé que la puguem promoure. Vale. Ara aquí, doncs, quins canvis experimenten els nostres fills a l'adolescència? Mireu, jo no sé si a vegades a les escoles de primària es fa una foto, quan acaben sisè, posem una foto que es posa la foto del nen quan va entrar a P3 i la foto del nen quan marxa a sisè. I ai, són boníssims i molt petitons i més o menys. Pues hi ha nens que s'assemblen molt quan fem aquesta foto, no? Aquesta comparativa. El meu fill quan era P3, el meu fill quan és sisè. Hi ha alguns que han canviat molt, però si són tot monos, tenen cara de nens. Si aquesta foto, ho dic perquè són anys de molt canvi, la fem un nen que entra a primer d'ESO amb un nen quan acaba a quart d'ESO, el canvi és tan fort, i mireu, de P3 a 6è, amb 9 anys, canvien, creixen, no? Sí, van canviant. Però és que el canvi de primer d'ESO a quart d'ESO, és que a primer d'ESO no s'afaitava i a quart d'ESO sí, no? I les noies, més o menys, van a un altre ritme, perquè, clar, els canvis amb les nenes ja comencen 5è, 6è, per tant, a primer i segon ja estan llicenciades, en canvi els nois a primer i segon estan encara molts d'ells superinfantils i a quart tothom sí que arriba bastant canviat i desenvolupat. Però és una cosa que heu de pensar, és a dir, l'adolescència dels vostres fills és molt intensa, intensiva, com diu una amiga meva, perquè de primer a quart d'ESO hi ha un canvi espectacular. Jo, més que explicar-vos ben bé els canvis que es produeixen, fisiològics, que ben segur que vosaltres els sabeu, he pensat poder parlar de les possibles dificultats que surten a aquestes edats. L'alumne experimenta uns canvis bestials a nivell físic, emocional, social, de forma de pensar, que normalment ens trobem amb tres dificultats, en tres aspectes. Conflictes amb els pares. Bueno, pues sí. Nois, jo sempre dic que nosaltres som com la paret de frontón, no? Ells tiren pilota i tu has d'allà estar amb molt d'humor, i per això dic lo de l'humor, perquè els conflictes amb els pares també els fan créixer. És a dir, ells han de confrontar perquè estan buscant la seva pròpia identitat. O sigui, fins ara m'has dit, doncs jo ara et diré bé. Si seguíssim veient el vídeo del Carles Capdevila, ell ho explica molt divertit. Diu, mira, jo tinc dos fills que són nens i tinc dos fills adolescents. Els dos petits, quan jo explico coses, em diuen, ai, que bé, mar, pare, que interessant, no sé què. Els dos grans, quan explico coses, em diuen, vaja xapa, em puc aixecar, puc marxar, no? Doncs els adolescents són així. És a dir, ells busquen els conflictes perquè els conflictes també fa que puguin veure qui són ells. I nosaltres, els conflictes, hem de saber gestionar-los. Primer de tot, no oblidem mai que nosaltres som els adults. Molta paciència. Molta paciència. Ells diuen coses, perden els papers, doncs nosaltres tranquils. I quan un adolescent perd els papers, el millor que li pots dir és, mira, ara no parlarem d'això, pensa tu, tranquil, després parlem. Perquè si entrem nosaltres a saco, doncs clar, entra un xoc allà que no ens porta res. I ens porta a poder dir coses que ni pensem, ni sentim, i no ens va bé. El nivell de pujar la tensió no va bé. O sigui, quan hi ha un conflicte, tu li has de dir, mira, jo, això és el que penso. Jo no, perquè no sé què, perquè jo vull tornar, perquè tots van, jo no hi vaig, perquè sóc l'únic, no? Aquestes coses que diuen els adolescents. Bueno, tu ho veus així, jo ara no ho veig així, ho parlarem més tard, no? Però no comencem, no?, a augmentar. Quan vosaltres us noteu que esteu augmentant el volum de la conversa, vale, parem, ens tranquil·litzem tots i reprendrem la conversa en un altre moment. Fa molta mandra, perquè ells tenen molta energia per reprendre el tema una altra vegada. Som-hi, respirem i tornem a començar la conversa. Una cosa molt interessant dels adolescents, l'estat emocional canviant. Un dia
el seu institut és el millor del món, la seva classe és la millor del món i tenen els millors professors possibles. I el dia següent, o 2 hores més tard, tot és un desastre, no tinc amics, m'he de canviar d'escola... O sigui, relativitzeu els missatges que us donen. O sigui, perquè de sobte som íntimes amigues, best friends amb no sé qui, el dia següent ja no ho som i sembla que s'està a punt d'acabar el món. Un moment, tranqui. O sigui, molta tranquil·litat i molta paciència. Conflictes amb els pares. L'estat emocional canviant, això és increïble. O sigui, el dragon can dels adolescents, a vegades és impossible seguir-lo, ho assumim. O sigui, a vegades no el podem seguir perquè és que és molt intens. I després el tema de les conductes de risc. A veure, els adolescents, per definició, fan coses que no toquen. Mira, són així. Ells proven. Hi ha coses que proven que no els hi toca fer. Llavors, si un fill nostre fa una cosa que no toca fer, hem de parlar d'aquesta cosa. Mira, això així no va, però tampoc significa que el nostre fill, perquè ha fet una conducta de risc, i ara poso un exemple, que hagi fumat alguna cosa que no toca. És una conducta de risc? Sí. Significa que el nostre fill acabarà sent drogadicte? Home, no. No ens n'anem a l'extrem. O sigui, parlem amb ell, escolta, m'he enterat que ha passat això i com és que ho heu fet? Pues això és saludable, no és saludable. Però no ens posem sempre amb el pitjor dels panorames, perquè ell simplement estava provant. I això ho hem de poder gestionar els pares i les mares. D'acord? Jo ara aquí volia poder fer plegats una llista de com podem ajudar els nostres fills de cara a l'ESO. Coses o gestions o accions que vosaltres penseu que us pot ajudar, com els podem ajudar. Quines propostes faríeu? Potser me les podeu escriure pel xat i llavors podem parlar-ne. O... Sí, com els sigui més còmode, no? Com vulgueu. Pel xat o obrint micro. No sé si algú té ganes de fer alguna proposta. Per si algú vol intervenir, Sí. Que us sentiu lliures de dir, doncs mira, jo crec que podríem ajudar com a pares així. No? Jo sé que això... Comunicació. Diuen al xat, posen comunicació. Comunicació, d'acord. Aquesta és una molt important. O sigui, el tema de la comunicació... Mira, em va molt bé aquesta intervenció i gràcies a qui l'ha fet, que jo no ho estic veient. Vanessa. Els adolescents es comuniquen quan ells volen, no quan nosaltres volem. És a dir, en el moment que vosaltres veieu que el vostre fill adolescent us ve a dir alguna cosa, deixeu tot. Perquè aquell dia heu tingut sort. Moltes vegades no participen quan nosaltres volem o els preguntem com ha anat l'institut. Bé, és el que diu el Carles Capdevila. Què has fet? Res. Amb què has quedat? Amb ningú. On has anat? A cap lloc. Això. Llavors, la comunicació, quan un adolescent decideix que vol parlar, per favor, stop el mundo i anem a parlar amb ell. Vale. Hi ha més aportacions, Sí. Acompanyar-lo al centre educatiu, si és possible. Compartir moments que li vinguin de gust. Sí. Respectar el silenci. Respectar els seus tempos i els seus espais. Escolta activa. Escolta atenta i cara anti-espanto. Ai, aquesta m'encanta. És molt interessant, sí. La cara anti-espanto és boníssima. Mira, no li havia posat mai aquest nom, però és molt important la cara anti-espanto. Hi ha moments que a partir d'ara hauré de posar cara de pòquer. En plan, ni per l'ante ni per atràs. O sigui, tu tranquil i dius, ha passat això. I llavors, més que quan us expliquen conflictes, és molt... Bueno, totes les propostes que heu fet, perfecte. O sigui, que aneu superbé com a pares i mares de nens de 6 a primer d'ESO. Molt important, quan us expliquin coses, és dir, i tu què en penses? No començar. I qui éreu? I què ha passat? I on està? O sigui, és com, i què penses d'això que ha passat? I com t'has sentit? Ostres, ara com estàs? Els hi passen coses i no els podem fiscalitzar, sinó que els hem de posar amb ells el pes del tema. Tu creus que això haurà estat bé? O creus que aquesta persona s'haurà sentit bé?
És molt interessant, eh? La cara anti-espanto, aquesta me l'apunto. No jutjar, afegeix la Marina. Perfecte. Moltes gràcies. Jo us he preparat aquí un llistat de coses, eh? Per si no us animeu a participar. Comprendre els canvis, canviar les pautes de relació. És tot el que hem dit. El canvi de les pautes de relació té a veure amb tot el que heu fet de propostes, eh? Oferir la nostra col·laboració perquè sàpiga que pot comptar amb nosaltres. El que pot comptar amb nosaltres és molt important, eh? Afavorir que vagi prenent responsabilitat, respectar la seva intimitat. No cal que ho sapiguem tot, ni que... O sigui, no, hi ha moments que ells comencen a necessitar els seus temps. Realitzar supervisió adequada evitant ser intrusius, reconèixer que ens hem equivocat, això també, quan ens equivoquem amb els adolescents hem dit, em sap molt greu, m'he passat, abans no t'hauria d'haver dit això, i ho hem de poder dir. I posar límits i deixar espai per a la seva presa de decisions i la seva autonomia, eh? Això també és molt important. Aquí també us he posat més coses que us poden ajudar. Escoltar i tenir en compte la seva opinió, que no vol dir acceptar-ho tot, però sí que els hem d'escoltar. I jo crec que els hem d'escoltar, podem dir, mira, tu opines això, jo no opino el mateix, respecto la teva opinió, però al moment jo soc la teva mare, soc la teva responsable legal i això no ho farem així. No passa res, no passa res perquè els diguem això. Aprendre a negociar i arribar a acords, evitar comunicar qüestions delicades en situacions estressants. És que a vegades tenim molt poca gràcia els adults, en plena bronca, llavors els diem, pues sobra no sé què. No barregem. Aturar la discussió quan arribem a l'enfrontament, cal evitar, que ell se senti viscut com més insultat o més atacat, perquè els adolescents són molt, molt sensibles. També d'un problema, expressar el que sentim i el que ens preocupa. I evitar monòlegs, també. Això és molt divertit perquè ells et diuen, m'estàs pagant el rotllo, no sé què. No, evitar monòlegs. I cal tenir en compte que discuteixen per tal de reafirmar-se. Això no ho oblideu. És molt, molt important que no ho oblidem. Deu consells que us dono com a pares de família, no? Que elaboreu un horari d'estudi. Per exemple, si fan activitats extraescolars, doncs mira, aquesta franja has d'estudiar. Que parleu sobre els estudis, però no només sobre els estudis. Que mantingueu contacte amb l'institut, amb el tutor. Desconfieu d'informacions poc creïbles, eh? Aquests que deien, jo no tinc mai res que estudiar, mai tenen res a fer, tot va bé. Controleu el temps de dedicació a internet i al telèfon. Establiu contractes, pacteu. S'ha de pactar amb els adolescents. Doncs mira, si fas això, passarà allò. Estigueu informats del seu cercle d'amics. Sí que és important. No entreu en jutjar-los. És millor que els coneixeu. Us agradin o no us agradin, que els jutgeu. És a dir, jo els conec, casa meva que vinguin, queden, els coneixem. Els adults que estem, que som els responsables dels adolescents, ens hem de posar d'acord amb alguns temes. A vegades entre els pares i les mares sorgeixen, entre les famílies, les parelles, sorgeixen discrepàncies òbvies i hem de poder pactar-les. Amb això no ens posarem d'acord, però amb això sí. Animeu sempre el vostre fill, animeu-lo sempre. Tu pots, endavant, vinga, som-hi, no et desanimis, tot anirà millor. I estigueu atents als canvis que pugui tenir un adolescent. Per exemple, que de sobte mengi menys, es mostri molt, molt malhumorat. A vegades tenen aquests canvis de conducta, però trobem escletxes. Quan hi ha escletxes, endavant. Endavant i podeu parlar amb ells. És molt important establir ponts de comunicació. Entre l'escola, l'alumne, la família, nosaltres, és molt, molt important. Si la família i l'escola més o menys anem a una, que pot haver discrepàncies, però si anem comunicats i coordinats, la qualitat de l'educació augmenta. I després hem de poder parlar amb l'institut de forma positiva, perquè tindreu discrepàncies. Ui, aquí veig una E que se m'ha escapat, perdoneu. Tindreu discrepàncies, però ens hem de poder posar d'acord. Tindreu discrepàncies amb l'institut, però ens hem de poder posar d'acord. Llavors és important que la comunicació família-institut sigui contínua i si veieu que hi ha un moment que no us podeu posar d'acord, doncs poder parlar-ne només amb els adults de referència, amb els nois,
que es quedin una mica a banda, perquè si els parlem fent-los partíceps de tot el conflicte, doncs també ens desautoritzem uns i altres. I, doncs, per la meva part, moltes gràcies. I si voleu, per suposat, fer algun comentari o alguna cosa que creieu que no he comentat, doncs serà bé.